passat 28 de juny, milers de persones van sortir al carrer a Barcelona en una manifestació que, com cada any, va iniciar el seu recorregut a la plaça Universitat fins a la plaça Sant Jaume, passant per les Rambles. El crit majoritari va ser reclamar l'aprovació de la llei pels drets del col·lectiu LGTBI i contra la LGTBI-fòbia que s'està debatent actualment al Parlament de Catalunya. El tema de la demanda de la llei contra la LGTB-fòbia fonamental perquè creiem que ha sigut un clam i més justament que durant aquest mes de juny, durant tot el territori català, hi ha hagut 5 agressions homòfobes a homes gais i també podem recordar que el mateix dia 28 que ens estan manifestant demanant una llei contra la LGTB-fòbia hi va haver una agressió a una parella d'homes gais a Almeria i també a una dona transsexual a València. El portaveu de l'Observatori contra l'Homofòbia ens explica els darrers casos de LGTBI-fòbia a Catalunya, tot i que adverteix que en realitat, segons dades de l'Agència Europea pels Drets Fonamentals, només es denuncien el 10% dels casos d'homofòbia, transfòbia o lesbofòbia. A l'Observatori contra l'Homofòbia volem denunciar que ha hagut un rebrot molt important d'homofòbia a Catalunya, concretament al mes de juny han patit 5 gais, han patit diferents agressions. La primera va ser a Reus, un noi que havia lligat amb un altre, el va portar a un descampat, el va extorsionar, el va insultar, el va dir maricón de merda, el va robar el cotxe, va presentar una denúncia. A Cardedeu van tindre una agressió 2 jovenets que passejaven tranquil·lament el dissabte pel matí, un dissabte 13 de juny per Cardedeu. Un cotxe els va veure, van parar i els van donar una pallissa i l'últim va ser a Lleida, un jove de 26 anys, el Quim Garriga, es trobava en un bar, va ser fruit també d'insults, li van donar una pallissa. Aquests 3 casos han estat denunciant davant dels Mossos d'Esquadra. El portaveu de l'Observatori afirma que la impunitat que es viu davant de la violència homòfoba a Catalunya és evident i que perquè es produeixi un canvi s'ha de perseguir la LGTBI-fòbia amb tota la força de la llei. El missatge de la llei contra l'homofòbia serà molt clar. La violència contra les persones gais, lesbianes i transsexuals tindrà un preu i el preu serà un règim d'infraccions que anirà des de la inhabilitació a multes. Nosaltres volem que aquesta llei sigui una llei que sigui efectiva, no volem una llei florero com pugui ser la que es va aconseguir a Galícia, que sigui una declaració d'intencions, sinó que hi hagi un règim sancionador i també un òrgan que sigui dependent del Parlament de Catalunya i que per tant pugui tenir unes atribucions clares. És fonamental perquè aquesta llei tingui sentit i que per tant la gent pugui confiar i pugui denunciar tranquil·lament. Aquest any, en un context de treball en xarxa i de demanda unitària d'una llei específica pels drets del col·lectiu i contra la LGTBI-fòbia, ha crescut la participació a la manifestació del 28 de juny. A més, les dones han tingut més visibilitat a partir d'actes específics com ara la petonejada realitzada durant el recorregut. Amb tot, la defensa del dret a la salut i la prevenció del VIH-Sida han estat els temes centrals d'aquest amb el lema «Visca en positiu i tu?» i els sublemes «Trenca l'estigma del VIH-Sida» i «Sanitat sense discriminacions». El moviment LGTBI català s'ha volgut sumar a les crítiques a les retallades que s'han viscut al nostre país en drets socials i sanitaris. De fet, el VIH-Sida continua sent l'amenaça més gran a la salut per a les persones LGTBI, per la qual cosa la Comissió Unitària 28 de juny reclama que les administracions s'impliquin clarament en la prevenció de la transmissió del VIH-Sida, en l'atenció i drets de les persones seropositives i en el trencament de l'estigma associat. El tema del VIH és un tema que hem volgut treballar enguany dins de la manifestació, de tots els actes, perquè hem volgut que hi haguessin també diversos actes paral·lels, com va ser l'acte central que va haver-hi a la Universitat de Barcelona, on diferents ponents també volien exposar la realitat. Creiem que encara hi ha un estigma latent i també sí que és cert que volíem d'alguna manera recordar aquelles persones que des del principi van estar donant la cara en una època que era molt difícil. L'Acord Nacional per la Prevenció del VIH-Sida i contra l'estigma associat, que ara iniciarà el seu desenvolupament, serà una eina fonamental per al moviment. En aquest sentit, les entitats LGTBI i del VIH-Sida treballaran per garantir que s'acompleixin els compromisos de la Generalitat en aquest àmbit. A més, es va retre homenatge a la memòria de Juan Andrés Benítez, l'empresari gai mort després d'una intervenció policial, al qual se li va dedicar un parlament a l'acte final de la manifestació i un minut de silenci.
Alhora, es va criticar durament l'actuació del Sindicat de Policies de Catalunya, que va desvetllar en un comunicat l'estat serològic de Benítez, cosa que suposa una vulneració del dret fonamental a la privacitat. El 28 de juny, cal recordar-ho, va implicar l'inici de la desobediència a la LGTBI-fòbia hegemònica en aquells anys als Estats Units i que es va propagar ràpidament arreu del món. Va suposar l'inici del moviment LGTBI modern, que ha permès els avanços en drets que ara tenim. En aquest sentit, la Comissió Unitària 28 de juny és la plataforma que convoca la manifestació més antiga de l'estat espanyol des de 1977, que commemora els trets de Stonewall del 1969 a Nova York.